els millors moments del mes de gener. DLM 2008. Comencem el recull dels millors moments del mes de gener recordant el maleït dia que en Garci va intentar explicar-nos la taula del 9. He trobat una solució dins el meu programa matemàtic, que és el que em tocava avui. I no ets el doctor Eureka. I no sóc el doctor Eureka. Això és més fort encara, Per això estic flipant pepinillos. Us he portat aquí una resposta d'un programa matemàtic que us explicaré. És molt senzilla i podeu fardar molt. Us anirà molt bé per la vida. Val? Que dura 23 sempre. No. Que no heu ni de pensar per trobar la solució. És fantàstica. Que fantàstic. Un per un. Us ho explico. Això es diu el teorema de la taula del 9. Del 9. Del 9. Canviem, pots ficar sintonia en cutre? Hi ha una solució a la matemàtica i a vegades és molt fàcil, a vegades és més complicada, Boli i mà i taula de multiplicar, la del 9. Nens i nenes que esteu estudiant mates, escolteu bé que això us servirà tota la vida. Taula del 9, mira, ho apunto. Llavors ara flipareu amb la meva tècnica, val? Explica el que vaig fer, Marc. Sí. 9 per 0 hi ha un iguala i has posat un 1. Què diu ara? Què diu? No, espera. El primer capítol. La primera classe es va tornar boig. Que fort, tio. Espera, ara sí. No és tan fàcil, No és tan fàcil. Has de pensar. Te'n queden 9, Garci. I el primer ja has començat malament. Anem per feina. 9 per 0... He rectificat i he posat un 0. Has posat un 0. Vale? Llavors... 9 per 1... És un 9. És un 1. És un 1. 9 per 2 és un 2. I 9 per 3 és un 3. I 9 per 4 és un 4. I per 5 es va perdre el segon capítol aquest també. I per 6 sí, aneu dient. I per 7 a veure, no sé per què tinc un locutor. I per 8 i per 9. És tot el rato el mateix però augmentant un número. Val. 9 per 1, 9 per 2, 9 per 3 i el resultat és el segon. O sigui, 9 per 1 serà 1 en comptes de 9, saps? Segon és unitat o és desena? És unitat. I al final quan diu que és 9 per 10 i ara ve la guassa. Vale? Sí, ara has posat un 0 al costat del 0 i és un 0-0. Això és complicat explicar-ho per la ràdio, Bé, 9 per 1 i 9 per 1 no, espera algú falla aquí. Quina pifiada. Deixem-ho pel segon fasciclo per la setmana que ve. Fracasso absoluto. A veure, però no he lligat res aquí, tio. Seguirem investigant el tema i quan em surti us ho explicaré. Després de comprovar que les matemàtiques se'ns obliden, descobrirem d'on prové el mític cavall fort. I a més, en Marc T ens presentarà una pudor molt curiosa. Portem aquesta secció innovadora, que són les pudors que tenim al nostre planeta, que provenen d'un planeta llunyà, però no d'una altra galàxia, sinó de la Via Làctea. És el planeta Marte. Molt bona nit, Marta Tano, com va això? Hola, vaig fort, ja començo a parlar fort, acabaré fort. Hola, pa. Tu llegies el cavall fort de petit? Jo el cavall fort me'l van posar de mote. Van posar el cavall fort és el cavall mallorquí, que sempre va fort. És el tatano. Ei, cavall fort! Ei, cavall fort! És mallorquí, el teu és mallorquí. Ho acabem de treure avui. Però bé, dins de totes les coses que provenen de Mallorca, a part de Marte, quina és la pudor que ens vens a parlar avui? Avui parlarem del bicicisme. El bicisme. Com? Torna-hi. El bicisme. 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 El bicisme. El bicisme. Calleu! Gràcies. També recordarem el dia que l'home 18 ens va resoldre tots els secrets del Carnaval de Sitges. Per això cada setmana... Per això feien pudor. Per això cada any és diferent, no? Perquè no sabien quan trigarien a arribar a Sitges. Evidentment, i per això cada any es celebra. Això és qüestió del calendari, m'imagino. El primer que arriben, llavors calculen, ja d'aquí 2 setmanes ja hauran arribat tots. Hauran arribat tots. Llavors ja comencen a preparar-ho tot i comencen a treure les tonyines, les almejes... I què té d'especial aquest Carnaval de Sitges? Pues que hi ha molts homosexuals. Això. Escolteu, però com parleu, això no pot ser. Home, però a veure... És un carnaval que... No eren
Transformers. Bueno, és interessant del carnaval, Transformers també. Bueno, allò és una de les... A veure si voleu saber, no t'ho pregunto. Et censuraran el programa. Tu dius, el carnaval de Sitges, i et ve al cap, bueno, tot l'ambient... pan... Picarón! Aquest passat mes de gener han hagut bastants conflictes o entrebancs entre els personatges del conte d'en Papirus. Llavors, tranquils. Jo que ja porto molt de temps davant d'aquestes costes, estic acostumbrada a que aquestes petxinaires s'emportin els meus companys. I fins i tot a mi m'han pujat 2 acostumbrada. Ai, 2 cops. Oh. Hem pogut escoltar en Rolling saltant-se una línia, però el narrador tampoc se'n salva. Déu meu, amb aquestes paraules la vella Caracola intentava tranquil·litzar una miqueta els seus amics. No sé jo si ho va arribar a aconseguir, però... Era una caracola mòbil. Calmera! I què hem de fer per salvar-lo? Pregunta el Tobi. Oh, jo no m'ho he subratllat. Preguntant a Tobi tot esperant. Això fa més gràcia que el circ. Abans de finalitzar, us donarem unes petites classes del diccionari Home 18 al normal, o hauríem de dir Home Verd. És habitual que a Nova York, Boston, Chicago o Austràlia també hi tingui lloc multitudinàries desfilades de carrosses en honor al Sant Patricio, en què és verd, el color nacional d'Irlanda. També es consumeix menjar irlandès. Però a veure, no, en sèrio, jo estic a punt de demanar ja al Planeta d'Agostini el diccionari traductor d'Home 18 al normal. Aquest no sap on va. Multitudinàries el color nacional d'Irlanda, nacional d'Irlanda, en què és verd. Jo ho he dit, això? Galec, pan... Hòstia! També es consumeix menjar irlandès. També es consumeix... La mierda. Bueno, que es consumeix molt de verd, molt menjar irlandès. Molt de petrodòlar. Molta cervesa irlandesa, que diuen que està molt bona, també. Molt de dòlar i euro. Molt de dòlar. Hi ha coses a la vida que no es poden fer, però si les fas et quedes més a gust. Quan les fas, rius una mica i el pròxim cop, depèn de com ho vegis, les tornes a fer. I saps que mai s'acaba, i mai s'acaba, i mai s'acaba. Em disculpin, tenim l'habilitat de convèncer a tothom Per deixar tothom amb un bon regust de boca. I que ens estirin les mànigues. Si no encuentras tu lugar, si has perdido en ti la fe y no puedes olvidar a ese amor que dibujó sobre el lienzo de tu piel una mueca hecha de un adiós. Si un amigo te vendió por monedas y un tacón y la noche es tu rival contra el mal de soledad, bébete hoy la ciudad y ahogarás la amargura al brindar.